Molt bona tarda. El jutjat d'instrucció número 4 de Badalona obre judici oral a l'exalcalde Xavier García Albiol i 5 càrrecs municipals. Entre ells, el regidor popular Miguel Jurado i l'exregidor republicà Oriol Lladó pel cas de les antenes de telefonia instal·lades al Turó del Caritx l'any 2012. El jutge sol·licita una fiança conjunta i solidària de 20.000 euros per al Biol i l'antic conseller delegat d'Engestur, Tomàs Vizcaíno, i de 15.000 euros a cadascuna de les companyies telefòniques, Vodafone i Movistar. El magistrat ha acordat el sobreseïment provisional pel regidor socialista Cristian Carneador, llavors responsable de l'empresa pública Engestur, i per l'actual president del Badalona, Miguel Ángel Sánchez, qui era administrador de MSR Informàtica SL, una empresa que mantenia relacions comercials amb Engestur. Recordem que la Fiscalia sol·licita a Xavier García Albiol 2 anys i 10 mesos de presó i inhabilitació per prevaricació. A l'actual candidat del PP a l'alcaldia de Santa Coloma de Gramenet, Miguel Jurado, li demana la inhabilitació per omissió del deure i per l'exregidor d'Urbanisme, Oriol Lladó, sol·licita 1 any i 6 mesos de presó i inhabilitació per prevaricació urbanística. El judici es farà a l'Audiència de Barcelona i les defenses tenen 10 dies per presentar els seus escrits. En un vídeo a les seves xarxes socials, García Albiol ha assegurat que anirà a judici amb proves que desmunten la versió de la Fiscalia. Segons Albiol, les acusacions es fonamenten en la seva participació en el cas de les antenes l'agost de 2012, mentre ell assegura que va estar tot el mes de vacances. A mí lo que me sorprende es que se basen en unas circunstancias que son imposibles que se hayan podido producir. Y son imposibles porque dicen, por un lado, pues que yo tuve información el mes de agosto del año 2012, repito, el mes de agosto del año 2012, cuando yo el mes de agosto del año 2012 estaba de vacaciones y con la alcaldía delegada a otra persona. I la citació del jutge contra García Albiol no tindrà conseqüències a la seva candidatura amb el PP de cara a les properes eleccions municipals. I és que el PP ha descartat adoptar mesures disciplinàries contra l'exalcalde de Badalona, malgrat que els estatuts del partit indiquen que en cas d'obrir-se un judici oral per un delicte relacionat amb la corrupció, quedarà suspesa l'afiliació del partit de forma automàtica i provisionalment fins que finalitzi el judici. Uns estatuts que es poden trobar al portal web de la formació. Aquest matí, però, la secretària general del partit, Cuca Gamarra, en una entrevista radiofònica a Onda Cero, ha defensat que no té res a veure amb un cas de corrupció, sinó que té a veure amb la seva activitat administrativa al capdavant d'un ajuntament. Es un procedimiento que se sigue en un juzgado de Cataluña que tiene que ver con su actividad dentro de su actividad administrativa al frente de un ayuntamiento que nada tiene que ver con un caso de corrupción, y para ello pues están los estatutos, que son absolutamente garantistas y que también garantizan, como no puede ser de otra manera, la presunción de inocencia del señor Albiol. I respecte a aquesta qüestió, les xarxes socials s'han quedat esquitxades per les reaccions dels grups municipals al govern de Badalona. Des d'Esquerra Republicana, el regidor Àlex Montornès acusa Xavier García Albiol de voler mantenir-se al càrrec de regidor, tot i aquest afer, i el seu vincle amb el cas dels papers de Pandora. De la seva banda, la regidora dels Comuns, Aida Llauradó, s'hi refereix com un nou cas de corrupció relacionat amb l'edil popular i diu que la ciutadania mereix una política honesta i íntegra. El regidor de Junts, David Torrents, considera que García Albiol té dret a defensar-se, però que hauria de fer-ho deixant l'acte de regidor, i ha recordat també que el cas del paradís fiscal li va costar a l'alcaldia a partir d'una moció de censura. I el primer secretari del PSC, Salvador Illa, considera que el PP es salta les seves pròpies normes de funcionament amb l'exalcalde de Badalona, Xavier García Albiol. Illa ha afegit en una entrevista a Ser Catalunya que si un partit té un codi ètic i uns estatuts, ho ha de respectar. Si un partit té un codi de funcionament, un codi ètic o uns estatuts, doncs és obvi que ha de respectar-ho. I això sí que, si és així, que no tinc cap dubte, si vostès han donat aquesta informació, que és d'aquesta manera, doncs sorprèn que una formació política se salti les seves pròpies normes de funcionament. I anem ara a altres qüestions. El govern de Badalona presenta una proposta per construir una piscina olímpica i un complex esportiu de més de 13.000 metres quadrats. Un projecte amb un pressupost de 12 milions d'euros que va presentar ahir dimecres el govern municipal al veïnat i entitats, i que s'ubicarà a la zona de l'antiga fàbrica Focus.
una piscina olímpica de més de 50 metres, sala de fitness, 8 pistes de pàdel i una piscina descoberta, són algunes de les instal·lacions que està previst que inclogui el projecte. Pel que fa al disseny del projecte, l'alcalde de la ciutat, Rubén Guijarro, ha agraït la participació de la Federació Catalana de Natació i del Club Natació Badalona. D'altra banda, ha assegurat que el govern està obert a que la plataforma Ponja col·labori en la iniciativa. Es tracta d'un equipament esportiu, amb el finançament del qual provindrà del pressupost d'inversions que el govern municipal va aprovar el passat mes de juny. Guijarro ha assegurat que l'inici de les obres podria ser una realitat d'aquí a un parell d'anys. Un projecte ja finançat, que aquest govern va finançar el passat mes de juny amb 12 milions d'euros, un projecte que ha estat elaborat pel Toni Poc, un arquitecte badaloní, projecte de futur, un projecte encoratjador que esperem que pugui iniciar obres a inici del 2025 i el 2026 tenir per fi la piscina que Badalona mereix. I la plataforma Ponja considera que aquest avantprojecte per la piscina que s'ha d'ubicar a l'antiga fàbrica Focus és fum. Marisa Díaz, membre de l'entitat que treballa per una piscina olímpica a la ciutat, ha explicat a la tertúlia del Badalona Matí que no s'ha comptat amb la ciutadania. Denuncien que molts nedadors han hagut de marxar de Badalona i assegura que no entenen la presència de la Federació Catalana de Natació a l'acte d'ahir. La plataforma que reuneix abonats, nedadors i ciutadans en general considera que durant el procés s'ha anat deixant de banda la ciutadania. Assegura que el procés per arribar a la presentació d'ahir, a la qual es va negar l'accés als mitjans de comunicació públics de la ciutat, es va fer en petit comitè. La Ponja es pregunta per la presència de la Federació Catalana de Natació i del Club Natació de Badalona en aquest acte, quan molts nedadors es veuen obligats a marxar de Badalona per manca de suport. Això és un avantprojecte, no és un projecte executiu. Per tant, a dia d'avui és fum. Aquest any han marxat un munt de nedadors al Sant Andreu perquè aquí no tenen mitjans i no se senten respaldats. Qui estava allà defensant allò? Per què no s'ha cridat a la ciutadania? Per què en un moment determinat s'ha apartat a la ciutadania per poder continuar el projecte? No, la veritat que no ho hem entès. A la mateixa tertúlia, el regidor de govern, David Torrents, s'ha mostrat d'acord amb bona part del discurs de la plataforma. Confirma que el que es va presentar ahir és l'avantprojecte realitzat per un estudi d'arquitectura i entén que molta gent pugui dir que és fum. Recorda, però, que a diferència de propostes anteriors, aquesta està econòmicament dotada. I és veritat que molta gent pot dir que això és fum, és veritat, però aquí hi ha una diferència respecte a altres anys enrere, és que econòmicament està dotada. I aquí ara hi ha una diferència, que ara sí que hi ha diners per fer la piscina, cosa que el 2011-2015 no n'hi havia. Ara sí que hi són. I el que hem de fer, governi qui governi en un futur, és que aquesta piscina, el 25 o el 26, es pugui estar acabada. Governi qui governi. Això és una primera passa i s'ha de continuar. Torrents ha lamentat la marxa de nedadors de la ciutat i ha assegurat que si els fons europeus per reformar la piscina del centre no acaben arribant, l'Ajuntament té diners per fer-ho. Sobre les veus que demanen l'enderrocament d'aquest equipament, recorda que si es tirés a terme, la llei de costes no permetria tornar-la a aixecar. I més temes. Badalona tindrà finalment 17 treballadors més al Departament de Serveis Socials. Serà el ple del proper dimarts quan s'aprovarà la modificació parcial de la plantilla que permetrà incorporar 9 treballadors socials i 8 educadors de carrer. Així ho ha confirmat el regidor David Torrents, que ja havia advertit en diverses ocasions que abandonaria el govern municipal si el ple del mes de març no es portava a aprovació aquest tràmit. Segons el regidor de Serveis Socials, amb aquestes incorporacions es complirà la ràtio necessària per donar servei a la ciutat, sobretot als barris més vulnerables. La reclamació de més recursos humans és una demanda dels treballadors de serveis socials que ja des de fa molt temps es troben ofegats. D'aquesta manera, diu Torrents, es complirà amb el contracte programa que preveia un augment de la plantilla. Els 17 treballadors sorgiran de la borsa de treball de l'Ajuntament i s'incorporaran com a interins. Que les empreses implantin de manera efectiva els plans d'igualtat i que funcionin els protocols d'assetjament són alguns dels temes que s'han plantejat en la trobada que el sindicat UGT del Barcelonès Nord ha celebrat al barri del Raval. La importància de l'augment del salari interprofessional contra la bretxa salarial ha estat un altre dels temes tractats. Pel sindicat UGT, l'augment del mínim salarial és clau per a la igualtat laboral, ja que les professions pitjor remunerades coincidirien amb les més feminitzades.
La davallada no és perquè les dones hagin arribat a llocs de feina on cobrin més, no. La davallada ve única i exclusivament, o una gran part d'aquesta davallada ve, per al tema de que el salari mínim interprofessional ha pujat de forma exponencial. Va passar dels 790 euros als 1.000 euros en qüestió de 2 anys. Això ha significat que la gran majoria de les persones que cobraven el salari mínim interprofessional, que són dones, 7 de cada 10 persones són dones, s'hagin pogut beneficiar d'això. La jornada organitzada per UGT ha reunit els representants sindicals dels 5 municipis de la comarca. A la cita s'ha reivindicat que els treballadors homes, que formen part dels comitès d'empresa i negocien els convenis col·lectius, ho facin en perspectiva de gènere. Aconseguir que s'implementin els plans d'igualtat a les empreses, tot i que és obligatori en les de més de 50 treballadors, ha estat una de les reivindicacions de l'acte. Dentro de los planes de igualdad va todo, el acoso sexual, el acoso laboral, la brecha salarial. Nos tienen que facilitar las empresas las auditorías salariales. Ahí es donde se ve la brecha real. Estamos en una ciudad de Badalona donde sabemos que hay mucho sector servicios, pero se ha demostrado que hay servicios que son esenciales. La dependencia es esencial. Ganan el salario mínimo interprofesional. Les representants sindicals d'UGT han exigit que els protocols d'assetjament sexual a les empreses funcionin i també les mesures preventives que permeten detectar casos en què aquests assetjaments s'han normalitzat. També s'ha parlat de conciliació i com aquesta, amb cara de dona, genera períodes en què les treballadores no cotitzen i com això influirà en negatiu sobre les seves pensions. I ja es coneixen més artistes confirmats per les festes de maig de Badalona. Els badalonins Juan Magán i Edu Esteve i els gaditans Sandy Lucas s'hi suma al grup de pop-folk català Els Catarres, que tocaran divendres 12 de maig al Passeig Marítim. La compositora de música infantil de Marigela Bert també s'acomiadarà dels escenaris amb la gira dels 25 en el marc del Festival MVP al Palau Olímpic el diumenge 7 de maig. L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els Catarres tornen a Badalona. No serà la Donzella de la Costa, però serà un dels espais preparats per acollir les nits de les festes de maig al Passeig Marítim. La seva música en català d'estil pop-folk farà saltar i ballar els assistents divendres 12 de maig. Eric Vergés, Roser Cruells i Jan Riera Prats, amb la seva banda, pujaran a l'escenari per apropar-nos les cançons de sempre, com Jennifer o Invencibles, a les més noves. La notícia arriba després de saber fa uns dies que els badalonins Juan Magán i Edu Esteve actuaran durant la nit de la cremada del dimoni el 10 de maig. El públic familiar també tindrà un espai dins el Festival de Música MVP, que tindrà lloc del 4 al 7 de maig al Palau Olímpic. La compositora i cantant de Marigela Bert farà ballar petits i grans amb les seves cançons destinades als més menuts. Milers de nens i nenes han crescut amb els seus temes i cantant-los han après coses tan quotidianes com els dies de la setmana, els colors o l'abecedari. Amb més de 25 anys de trajectòria a l'esquena, la pedagoga barcelonina diu adeu als escenaris amb la seva darrera gira de concerts. En l'espectacle La Gira dels 25, Gela Berta estarà acompanyada pels seus fills, membres de la The Grow Up Singing Band. El Festival MVP es presentarà oficialment aquest divendres a l'Hotel Marina del Port de Badalona, un esdeveniment que es programa en el marc de les festes de maig i que comptarà amb 8 artistes de primer nivell nacional i internacional. I destaquen els ja anunciats Andy Lucas, aquest duet gadità, reconeguts pels seus clàssics Son de Amores o Tanto la Quería. La previsió, segons l'empresa organitzadora The Quality Group i el mateix Ajuntament, és cobrir un ampli ventall d'estils passant per la música urbana, el flamenc i el pop. Seguim en plana cultural. L'escriptor i periodista colomenc Joan Tudela ha presentat el seu llibre Petits pensaments, mil aforismes. Un llibre publicat per l'editorial badalonina Pont del Petroli que recull tots els aforismes que l'autor ha escrit al llarg de la seva trajectòria. L'aforisme és un gènere literari poc freqüent i, segons Tudela, és l'art de dir molt en poques paraules. Les mil peces que conformen el llibre tracten sobre diferents temes, política, cultura o alguns de més quotidians, com les relacions personals. També es distingeixen pel seu to, generalment humorístic o literari. La transcendència fins a la política, passant per la vida i les relacions personals, moltes coses. N'hi ha que tenen un to més aviat humorístic, n'hi ha bastants, i n'hi ha que són més de fer pensar.
Tudela va descobrir la seva passió per la literatura i els aforismes arran d'escriure articles als mitjans quan treballava de periodista. No obstant, assegura que no tanca les portes a cap altre gènere. De fet, la seva propera publicació es tracta d'una novel·la. A Badalona es poden comprar exemplars del llibre Petits pensaments, 1000 aforismes, a la llibreria Santa Martí i a la Mitja Mosca. I obrim la informació esportiva parlant de la penya, que va aconseguir ahir la seva 12a victòria a l'Eurocup, que deixa els verd i negres amb opcions de ser líders de grup fins la darrera jornada. Un lideratge, però, que no només depèn dels de Carles Duran. La penya va superar ahir el Reyer Venècia per 74-80 i es jugarà en l'última jornada a poder quedar primera de grup. Els verd i negres hauran de guanyar el Yekabelis lituà dimecres vinent a Badalona i esperar que el Prometei ucraïnès perdi a casa contra, precisament, el Venècia. Ahir a la pista italiana els verd i negres van demostrar caràcter per aguantar la pressió d'una plantilla de qualitat i amb jugadors amb experiència. El maig només es va complicar el tram final amb l'eliminació per faltes de Tomic, però Virgander i Feliz van estar decisius en aquesta fase. El suec, que està negociant la seva renovació, va ser un dels millors, però destaca el joc col·lectiu de l'equip. Hemos jugado muy bien, especialmente en defensa y especialmente la segunda parte. Hemos jugado, todos han ayudado en el equipo, hemos jugado mucho en equipo. Y para mí, he jugado mejor, mi mejor parte en el partido era el último cuarto. Creo que he hecho mi trabajo en defensa y me tiro algunos canastas. La part negativa va ser Brodjanski, que va tornar a estar negat en tots els aspectes del joc. La part positiva va ser la graderia, amb la presència d'un centenar d'aficionats de la penya que es van desplaçar per acompanyar l'equip. I en futbol, el Sigul disputarà aquest diumenge un partit decisiu de cara a aconseguir l'ascens i el campionat de Lliga. Les badalonines reben a l'Osca, que ara mateix és el líder, amb un punt més a la classificació que les gavines. És evident que després d'aquest partit encara restaran 6 jornades per finalitzar la Lliga. Però aquest diumenge el treball de tota una temporada es veu concentrat en una sola jornada i pot resultar decisiva. El Sigul i l'Osca porten lluitant tota la Lliga, alternant-se el lideratge, i a l'Estadi Municipal de Badalona intentaran demostrar qui és el millor. El mèrit de les gavines de Badalona és lluitar contra un conjunt aragonès que té un pressupost molt més ampli i que ha concentrat tots els esforços en pujar de categoria. El Sigul sap que si fa un bon partit tindrà opcions d'assolir els 3 punts. Nosaltres hem de plantejar un partit molt dinàmic al nostre camp, hem d'aprofitar que el camp és gran i elles estan acostumades a un camp petit, llavors intentar fer-les una miqueta a córrer. La capitana del Sigul espera que l'afició al futbol de la ciutat els hi pugui donar suport en aquest duel transcendental, on s'espera la presència d'un centenar d'aficionats d'Osca. Encara que sigui el que els agrada el futbol, encara que no sigui que vagin a veure un altre equip, m'és igual, però crec que aquest diumenge és un gran partit, que crec que l'afició s'hauria de donar resposta, perquè és un partit important per nosaltres, que som de Badalona, que portem molts anys, i crec que seria un partit molt bonic de veure'l i que si contra més afició vingui, molt millor per pal·liar també les seves aficions, que diuen que venen moltes, però ja veurem. El duel decisiu entre el Sigul i l'Osca es disputarà diumenge a partir de les 12 a l'Estadi Municipal de Badalona i es podrà seguir per Ràdio Ciutat. I l'esperit olímpic torna a Badalona aquesta tarda amb el pas de la torxa dels especials olímpics per la ciutat. El seu recorregut començarà a 6:45 al Pont del Petroli i finalitzarà els relleus a la plaça de la Vila cap a les 7. Una torxa que en total haurà visitat 14 poblacions catalanes, partint de la Seu d'Urgell i finalitzant a Granollers, on es disputen les competicions entre el 30 de març i el 2 d'abril. Als Special Olympics aplegaran més de 1.500 esportistes a la ciutat vallesana per competir en 14 disciplines diferents. La majoria dels esportistes que hi participen són catalans, però també hi participen competidors de la resta de l'Estat i d'Europa. El seu principal objectiu és visibilitzar i normalitzar els esportistes amb discapacitat intel·lectual. I amb aquest esperit olímpic marxem i recordin que poden seguir informats als nostres perfils de les xarxes socials i al nostre portal web de notícies, bdncom.cat. Gràcies un dia més per seguir-nos. Que passin una bona tarda.